I Teu diu, doncs mireu què us dic. Fa d'allò més temps, molt temps, que un poble que es diu Austerlitz hi vivia un sabater. Sí, era un sabater que treballava com un negre, treballava molt, vinga, vinga, però tot i així era més pobre que una rata. Sí, s'havia casat amb una dona que era un tros de pa, era treballadora aquella dona, però sabeu què els hi passava? Que tenien un pilot de fills. Tenien tants fills que més aviat passaven gana que no pas feien rots tempatxats. I de totes maneres, el sabater no es deixava vèncer per la misèria i treballava amb aquella funció. I mireu com li anava, que sovint ni se'n recordava d'anar-se'n a dormir. Però al cap de les hores de treballar es deia, oh, mitges soles, i mitges soles també és el sabater. No, mitges soles, em sembla que ho veig tot una mica boirós. Deus estar una mica cansat, potser que facis una dormideta. Oh, però una vegada, quan es va despertar d'una d'aquestes dormides, tenia els ulls brillants com si dormint hagués vist el forat del món, com si hagués vist el món per un forat. I mentre esmorzava pa torrat en pa sec, la dona li va... Ui, em falta una dona. Ah, Isabel! No. Sí! Va, vinga, va. Hi vaig? Sí, va, vinga. Aquesta noia, ella venia a veure'm, però... Ja m'ha ensabonat. La faré treballar